Bona nit. La venda de loteria de Nadal va a bon ritme aquest any, segons les administracions terrasenques. Alguns números ja s'han esgotat, però en la majoria dels casos són els que encarreguen les empreses. A diferència d'altres anys, aquesta vegada no hi ha un número especialment demanat. Us ho mostrem de seguida abans altres titulars d'aquest dijous 17 de desembre. L'Ajuntament triplica l'oferta de cursos per a persones sense feina. Això permetrà que 825 persones puguin fer aquesta formació que comptarà amb pràctiques empreses. Es registra un increment d'infeccions respiratòries en nens petits. Els virus provoquen bronquiolitis, sobretot en lactants. També s'ha detectat un repunt de tos farina en nadons. El Terrassa posa a la venda un pack sentiment per a aquestes festes de Nadal. Inclou un abonament fins a final de temporada i una samarreta del primer equip. El Misteri de Nadal ofereix actuacions per a un públic familiar a la Seu d'Ègara fins al 5 de gener. Concerts de música sacra i nadales són algunes de les activitats previstes. El proper dimarts 22 se celebrarà el sorteig de la grossa de Nadal. Les administracions de Terrassa ja fa dies que venen a bon ritme, fins i tot més que l'any passat. Ara caldrà esperar si la sort s'atura a la nostra ciutat. Molts ciutadans ja fa temps que el tenen i és que el dia de la grossa és un d'aquells que gairebé tothom es marca al calendari. Les administracions ja fa dies que venen dècims de la loteria de Nadal i sembla que aquest any es nota més moviment. Puede ser, puede ser una miqueta més que altres anys. Sembla que la cosa ja s'estigui activant. Eh? Alguns números ja s'han esgotat, però la majoria dels casos són els que encarreguen les empreses. A diferència d'altres anys, aquesta vegada no hi ha un número especialment demanat. A veure, hi ha els típics de tota la vida, que són el 13, el 77, el 69... Aquests ja són els clàssics. No? Però en concret, no. Com tampoc ha sortit doncs, cap pitonissa ni cap bruixa que hagi dit un número, de moment encara no. Amb en tota cada casa hi ha un costum, n'hi ha que repeteixen el mateix cada any o que prefereixen que acabi d'una o altra manera. Depèn, m'agrada molt que acabi amb nou, amb nou o amb set, però és igual. Perquè la sort és la sort. El que sí que està clar és que la Grossa de Nadal és la més seguida, molt per davant, d'altres sortejos de loteria. Sempre a la loteria jugo per Nadal, pel 22 de desembre, però ja està. Només he vingut a comprar la, la, la d'aquí de l'Ajuntament i, i ja està, per si toca que ens toqui a tots els companys. Només compro aquest número i ja està. És l'única vegada a l'any que ho faig. I aquests dies els més previsors ja compren els dècims per la loteria del nen. Caldrà esperar com a mínim fins al dia 22 per saber si la sort aquest any treu el nas per Terrassa. Canviant de tema, l'Ajuntament ha triplicat l'oferta de cursos per a persones sense feina. Això permetrà que 825 persones puguin fer aquesta formació, que serà d'un total de 10.430 hores i que comptarà amb pràctiques empreses. Finalment, obtindran un certificat professional. La programació de la formació professionalitzadora de l'Ajuntament de Terrassa per al 2016 passa dels 18 cursos actuals a 55 i de 6 itineraris a 17, a més d'incorporar 4 mòduls especials dels nivells 1 i 2 d'anglès. Aquestes xifres suposen un augment del 250%. Això permetrà que 825 persones sense feina puguin fer aquesta formació, que serà d'un total de 10.400 hores i que comptarà amb pràctiques empreses. Finalment, obtindran un certificat professional. Aquesta formació s'adreça a col·lectius d'especial vulnerabilitat, persones amb un grau superior al 33% de discapacitat, majors de 45 anys, menors de 30, sol·licitants d'ocupació durant més de dos anys i persones sense cap tipus de prestació. Els cursos atorgats pel Servei d'Ocupació de Catalunya tenen un cost de 745.000 euros. No és gaire habitual que en moments com l'actual de crisi econòmica, de crisi també per tant, de recursos econòmics de les administracions, es pugui dir que en una àrea tan sensible com la formació, que no ha de ser res més que el primer punt d'empoderament per a les persones perquè trobin feina, es tripliqui en quantia i es quasi tripliqui amb un 250% d'augment aquests itineraris. El període d'inscripció ja està obert i es podrà fer a través de la web o de forma presencial a les dependències de Foment, que impartirà els cursos. Les especialitats que es podran fer són Comerç i Màrqueting, Electricitat i Electrònica, Energia i Aigua i Química, a més d'Administració i Gestió, Informàtica i Comunicació i Seguretat i Medi ambient. També hi haurà de serveis socioculturals i a la comunitat, així com serveis de bar i cafeteria. L'Ajuntament ha presentat les claus del pressupost municipal en una sessió informativa que s'ha fet aquest dimecres de la tarda oberta a tota la ciutadania. L'activitat està enmarcada en les sessions formatives per donar a conèixer l'elaboració del pressupost que haurà de ser debatut el pròxim dimarts en el ple extraordinari. El tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, ha presentat aquest dimecres la sessió informativa claus del pressupost municipal 2016. L'objectiu de la trobada, que s'ha fet al Centre Cívic Municipal President Macià, ha estat el de poder informar i traslladar el debat polític i social sobre el plantejament del pressupost municipal a la ciutadania. L'activitat forma part d'un cicle de sessions formatives per donar a conèixer l'elaboració del pressupost municipal, que haurà de ser debatut el pròxim dimarts 22 de desembre en ple extraordinari. En aquest sentit, la darrera sessió, claus per entendre i debatre el pressupost municipal, es va realitzar el passat 21 d'octubre a la sala d'actes del Centre Cívic Municipal Francesc Macià. De la mateixa manera, el passat 10 de desembre també es va informar sobre els pressupostos als Consells Municipals de Districte. L'Ajuntament està treballant amb l'objectiu de poder avançar en el cicle econòmic pressupostari, tramitar i aprovar el pressupost municipal abans d'acabar l'any perquè entri en vigor el dia 1 de gener de 2016. La proposta dels comptes municipals per a l'exercici 2016 situa els ingressos i despeses corrents en 171,8 milions d'euros, un 4,21% superior al d'aquest any. Continuem en clau de política local. La CUP ha fet aquest matí un balanç dels primers sis mesos de la formació a l'Ajuntament, des que la seva portaveu, Maria Sirvent, va ser escollida regidora en les passades eleccions municipals. Els fets que més han destacat en aquest temps ha estat la proposta de dissoldre el grup especial d'intervenció de la policia municipal, la que demanava la no adjudicació dels menjadors escolars a l'empresa CERS, les propostes de banca ètica i de facilitar l'habitabilitat dels pisos ocupats, així com l'anomenat mapa de la ciutat prohibida. També han destacat els posicionaments en contra del denim xopar i la proliferació de grans centres comercials a Terrassa. Els copaires valoren el treball en equip que s'ha fet des del grup municipal, tot i comptar només amb un representant al saló de plens. Creiem que que a poc a poc anem fent una feina proactiva des de l'oposició i que busquem recolzament per tal que, malgrat la representació sigui d'una regidora, puguem, puguem dur a terme certes accions i també doncs això, el desenvolupament del reglament d'igualtat, de, per nosaltres és important, i d'altres mesures que no només hem anat proposant en el ple, que són propostes de resolució, sinó que també hem anat incidint en les comissions informatives, en tota l'acció de govern, El procés de fusió de les dues escoles d'enginyeria industrial i aeronàutica de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa és més a prop. El govern de la Generalitat ha donat el seu vistiplau a la creació de la nova escola que portarà el nom d'Escola Superior d'Enginyeries Industrials, Aeroespacials i Audiovisuals de Terrassa. L'objectiu del nou centre és esdevenir una gran escola que es consolidi com a referent en el territori més proper, però també internacionalment, en els àmbits industrial, aeroespacial i audiovisual, amb una àmplia i clarament definida oferta d'estudis de grau i màster. Neix també amb la voluntat de potenciar la recerca i els estudis de doctorat. Un grup de membres de la solidaritat antirepressiva de Terrassa s'han concentrat aquest dimecres al vespre davant de l'Ajuntament per donar suport a un objector de consciència. Sota el lema de per la llibertat de pensament i l'objecció de consciència al sistema electoral, els convocants han volgut fer costat a un jove, el qual ha decidit no presentar-se aquest diumenge a la mesa electoral, a la qual estava convocat per a les eleccions generals del diumenge. En concret, el jove ha decidit exercir el seu dret a la llibertat de pensament i objecció de consciència al rebutjar el que considera que és una imposició. Parlem ara de salut i és que els virus respiratoris han arribat amb força aquests dies. Per això, els centres d'atenció primària, els CAPs i els hospitals no paren d'atendre casos de bronquiolitis. A l'Hospital de Terrassa, per exemple, si normalment per aquestes dates hi ha una ocupació del 75%, aquests dies estan al 90%. Els casos s'estan donant sobretot en lactants. Els professionals recomanen evitar el contacte dels nadons amb nens més grans i allargar el màxim possible la lactància materna. La bronquiolitis és la primera bronquitis que pot patir un nen molt petit. Paral·lelament, s'ha detectat un repunt de tos farina en nens acabats de néixer. Per això els pediatres recorden la importància de vacunar les mares gestants. I no deixem l'àmbit sanitari perquè les conseqüències del cas Innova podrien arribar a Terrassa. Segons informa ReusDiari.cat, entre la seixantena de metges imputats en el cas de corrupció sanitària, n'hi hauria dos vinculats a Terrassa. Un d'ells, eh, treballador de l'Hospital de Terrassa, i un segon, neurocirurgià vinculat a Mutua a Terrassa. El cas Innova acusa 60 metges d'haver cobrat comissions per receptar i col·locar pròtesi de l'empresa Traiber, que, segons sembla, no serien de bona qualitat i fins i tot sense el registre sanitari corresponent, i a més a més estaven caducades. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreixeu amb o en farmacàrdio Comencem els esports amb una bona notícia que ens ha arribat aquesta mateixa tarda i és que la selecció espanyola absoluta femenina participarà en els propers Jocs Olímpics de Riu de Janeiro. Així ho ha confirmat aquesta tarda la Federació Internacional després de la renúncia de Sud-àfrica a participar-hi. La selecció sud-africana va guanyar la plaça gràcies a la seva victòria al seu campionat continental, però finalment el seu comitè olímpic ha decidit no anar a Riu. Es tanquen així molts mesos d'especulacions davant aquesta possibilitat que finalment ha succeït. L'hoquei femení espanyol, doncs, tornarà a una cita olímpica després de no ser present a Londres 2012. Aquesta serà la sisena vegada des d'aquella primera ocasió a Barcelona 92, quan les jugadores espanyoles van aconseguir la medalla d'or. Amb la classificació també de la selecció masculina, l'hoquei herba és, es converteix en l'únic esport espanyol que ja té classificats els seus dos equips per a la cita del Brasil. Les noies d'Adrian Locke tindran com a rivals Alemanya, Argentina, Holanda, Xina, Austràlia, Corea del Sud, Nova Zelanda, Gran Bretanya, Estats Units, Índia i el Japó. Més coses, el Terrassa Futbol Club posa a la venda un pack sentiment, que inclou un abonament fins a final de temporada i una samarreta del primer equip. La proposta, que es presenta com a regal de Nadal, té un preu de 39,90 euros i es pot adquirir a l'oficina del club i a la botiga Benito Sports. El Terrassa vol que per aquestes festes de Nadal es regali futbol. El Club Agarenc posa a la venda un pacte sentiment que inclou un abonament fins a final de temporada i una samarreta del primer equip. L'objectiu no és un altre que obrir l'entitat a la ciutat i ser una opció més d'obsequi tant pels aficionats terrassistes com per a aquells que els agradi el futbol. El que volem amb aquesta campanya és, des d'un inici, a la junta directiva, el que ha volgut sempre ha sigut que el club no sigui un club tancat, que no sigui un club només dels socis, sinó que sigui un club de la ciutat. Uh, per, fer aquest, uh, per començar a fer realment que sigui això, que sigui així, el que fem és aquesta iniciativa on fem que pugui regalar sentiment, pugui regalar el Terrassa Futbol Club. Tot això, doncs, que el Terrassa sigui una opció més perquè els terrassencs i les terrassenques puguin regalar uh, o que es fan cartes als Reis, doncs que puguin demanar als Reis eh, uh, Terrassa Futbol Club. Aquest pack té un preu de 39 euros amb 90 cèntims i es pot adquirir tant a l'oficina del club com a la botiga Benito Sports. Durant la presentació de la campanya, el club ha informat de tots els actes nadalencs que donen a terme. Del 23 de desembre al 8 de gener s'ha organitzat un campus de tecnificació a l'estadi olímpic per a joves d'entre 12 i 15 anys. El 3 de gener al matí, coincidint amb el primer partit de l'any, es presentava el futbol base. A més, el Terrassa col·labora amb Creu Roja en la campanya de cap nen sense joguina. Qui s'apropi a l'estadi amb una de nova podrà entrar a veure el partit contra el Prat. Finalment, el 4 de gener, com gest ja tradicional, la primera plantilla visitarà els nens ingressats a hospital i motu de terrassa. Ja fa 25 anys que es va posar en marxa als mocenaires un grup d'aficionats al running popular. Dissabte, les persones que formen part d'aquest grup d'entrenament van retre un sentit reconeixement a Can Bumbilà a Pep Moliner, mocenaire d'honor en un emotiu homenatge. Eh, va, va. Fa 25 anys van néixer els Mossenaires, un grup d'aficionats al running de forma improvisada es va marcar entrenar durant una hora cada dissabte pels voltants de Torre Mossenoms. La cita, les 8 del matí i la finalitat crear un punt de trobada pels qui volien practicar l'atletisme més popular i compartir aquest esport en plena natura. L'origen d'aquesta iniciativa va sorgir d'en Pep Moliner, un reconegut atleta garenc. Juntament amb Francisco Javier Jaques va crear un grup d'entrenament que amb el pas del temps ha anat afegint corredors a aquesta cita setmanal. Durant aquests anys, Moliner ha anat assessorant els qui s'afegien al grup i ha dissenyat diferents recorreguts per trencar amb la monotonia. El passat dissabte, per commemorar aquest aniversari, els mossenaires van homenatjar Moliner. El van nomenar mossenaire d'honor, L'emoció va ser màxima, però ha valgut la pena l'esforç d'aquests anys que per a alguns s'ha convertit ja en un estil de vida. Veure realment el que ha passat o veure el dia d'avui, veure la gent com ha respost, només per això ja valia la pena. I ara, de vegades que hi ha moments en els quals dius, bueno, ja poder que ho deixem perquè això... A vegades estàs una miqueta cansat, dius no, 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 hem de continuar i avui crec que en tenim per 25 anys més. Bueno, això és un reconeixement que havia d'arribar algun dia, algú havia de donar una empenta i, i ha estat aquest any. No hi ha un motiu concret, crec que és una cosa de... jo porto amb el grup pràcticament 14 anys, 14-15 anys, i ell no ha fallat mai, llavors és com una manera, una manera de, de reconèixer i el, tot l'esforç que fa cada dissabte. L'homenatge va incloure diferents tipus d'obsequis, una gorra vermella, senyal d'identitat de Moliner en cada cursa, una samarreta commemorativa, un muntatge fotogràfic de tots aquests anys, una panera i fins i tot una emotiva dedicatòria. En definitiva, un merescut reconeixement per a un magnífic atleta i una gran persona. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreixeu amb Farmacardio. El misteri de Nadal tornarà a omplir la seu dègara d'actuacions durant 18 dies. Concerts corals de música sacra, nadales, piano rock, orga i un fragment dels pastorets del social són algunes de les actuacions previstes. Abans de cada actuació hi haurà un pessebre vivent. Cada dia, des d'aquest dissabte fins la Vigília de Reis, la Seu d'Egre acollirà una actuació per al públic familiar. És la tercera edició del cicle El Misteri de Nadal que organitza el Bisbat de Terrassa. Concerts corals, de música sacra, nadales, piano-rock, orga i un fragment dels Pastorets del Social són algunes de les propostes. El 28 dia dels Innocents, el prior Antoni d'Olofeu farà un monòleg. Les actuacions comencen a les 8 del vespre, menys la missa del Pollet del dia 24, que ho farà a les 6, i la presentació del nou disc de Rock and Kids del dia 30 a les 7. Les portes obriran una hora abans i es podrà fer una visita comentada a la Seu d'Egra, que estarà ambientada en el Nadal amb la teatralització de Pam Teatre. Que la gent pugui veure l'espai, el recinte de la Seu de Gara i aquest recinte el tractem de la següent manera. No? Fem un pessebre, però aquest pessebre intenta ser totalment sintònic amb l'espai. I en aquest pessebre posem de relleu les coses que ens semblen més importants, especialment les pintures murals del segle VI i el retaule Petri. Totes les activitats són gratuïtes, excepte la del dia 23. És el concert de Mari del Mar Bonet, que organitza l'Ajuntament i que costa 15 euros. Durant els dies del Misteri de Nadal, es recaptaran diners per restaurar l'orga de Sant Pere de 2.330 tubs, que ha acumulat molta humitat i pols arran de les obres de l'última dècada. També es destinaran a la seu de Càritas de les Arenes i Sant Pere, que dona cobertura a unes 60 famílies. La recaptació es farà a través de la venda de quadres a l'entrada del recinte, calendaris a la seu d'Egra i bitllets pel sorteig d'un viatge a Euro Disney. Els nens i nenes de P5 de l'Escola Pia de Terrassa han realitzat aquest dimecres a la tarda un pessebre vivent obert a les famílies. El pessebre ha anat acompanyat amb diferents escenes. Ha estat el tercer any que l'Escola Pia ha realitzat aquesta activitat amb els alumnes de P5 els més grans del cicle de parvulari, i l'han visitat desenes de persones. Tant infants com adults s'han pogut traslladar en el temps i començar a celebrar el Nadal. Les activitats nadalenques del centre escolar continuaran des del dia 18 al 22 de desembre amb activitats relacionades amb les festes. Hi haurà cantada de Nadales, caguem el tió i la visita del patxa Rabant. També el dia 21 de desembre hi haurà la representació dels pastorets a per part de nens i nenes de segon de primària, els avis i àvies de la residència. I demà divendres el programa de la ràdio municipal El Submarí celebrarà el darrer programa de l'any en directe des de la plaça Vella. Des de les 9 del matí fins a les 12 del migdia, l'equip que capitaneja Mariona Tomàs i Marc Casulleres oferirà un especial de Nadal amb la Fira de Santa Llúcia com a escenari principal. Un seguit d'entrevistes ompliran el programa en el que es parlarà de perfums, de neules i torrons i d'ornamentació nadalenca. L'escriptor Xavier Saraima, la doula Júlia Prunés, l'entitat Prodis i la revista Magazine Dona Déu seran alguns dels convidats del programa. D'altra banda, sortejaran diversos regals entre els ciutadans que s'acostin a l'escenari de la Plaça Vella. D'aquesta manera, el Submarí s'acomiada de la temporada 2015 per preparar nous continguts que tornaran el dilluns 11 de gener. per un programa genial i tenim molta gana. La revista Terma estrena edició amb un monogràfic sobre Sant Miquel Sant Miquel d'Ègara. Aquest dimecres s'ha presentat a l'Arxiu Històric Comarcal el número 30 de la publicació, considerada com un espai científic per a la discussió historiogràfica i la preservació de la memòria i la història local. La revista historiogràfica Terme publica que l'església de Sant Miquel ha estat sempre un edifici 100% funerari i que mai ha disposat d'un espai per a una piscina baptismal. El nou número dedica la portada a un monogràfic sobre Sant Miquel d'Egra amb cinc articles en profunditat sobre aspectes arquitectònics, artístics i historiogràfics. Sembla indicar que, que, que no és baptisteri, que el baptisteri es va trobar en un altre espai i que eh, l'església va ser utilitzada com a edifici funerari des d'època visigòtica ben bé fins a, fins, a, fins a època moderna de manera continuada. Aquest dimecres s'ha presentat a l'Arxiu Històric l'edició d'aquest any, que també conté un article sobre un militar suís que va defensar Terrassa a la Guerra del Francès o la vida i l'activitat del polític republicà Miquel Palet i Riera. En aquesta edició, terme arriba al número 30, tres dècades d'existència amb una bona salut de continguts. Cada any és un èxit treure la revista, eh? costa molt d'esforç, de, de, de gestió, hi ha molta feina, però el que ens satisfà és que cada any tenim moltes propostes d'articles. És a dir, eh, els historiadors i l'historiografia a Terrassa continua tenint un moment, francament, molt vital i això ens dona la tranquil·litat de poder eh, seguir continuant amb, amb, amb aquest projecte terma considerada una de les millors publicacions en el seu gènere, és un espai per a la discussió historiogràfica i la preservació de la memòria i la història local i comarcal, seguint criteris científics i acadèmics per al coneixement de la societat. Es tracta d'una publicació anual del Centre d'Estudis Històrics de Terrassa, que dona suport i promou la investigació i la seva divulgació amb l'objectiu de deixar constància el més fidel possible del nostre passat. El Centre Excursionista de Terrassa ha publicat una nova edició de la revista Arxiu. Aquest dimecres al vespre s'ha fet la presentació d'aquesta nova publicació a la seu del centre. L'equip de redacció d'Arxiu està integrat per Martí Puig. Eduard Vives i Salvador Vives, que han presentat el nou número. Es tracta de la publicació periòdica més antiga d'una entitat a Terrassa i una de les més antigues en l'àmbit excursionista a Catalunya. L'arxiu té per objecte la publicació de treballs relacionats amb els diferents àmbits d'actuació del centre excursionista de Terrassa i de les seccions que l'integren. El primer número de l'arxiu data de l'octubre-desembre de 1911. Marxem i us recordem que aquesta nit que en el Terrassa emet el taló de fons de la temporada, el darrer taló de fons. El programa que està dedicat a l'actualitat de les arts escèniques us parlarà avui de propostes infantils i per a tota la família de cara al Nadal. Més informació al terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Molt bona nit, que vagi bé.